El grup cooperatiu Fruits de Ponent té un ADN de principis cooperatius del qual en fem bandera i del qual, a més, estem molt orgullosos. I és la nostra raó de ser, tant la nostra relació amb els clients, com amb els proveïdors, com amb els socis i, evidentment, amb els treballadors i treballadores de la casa. Que és un concepte evolutiu amb el temps i, a més, que té en compte, jo diria, que és polièdric, és a dir, té moltes cares, la sostenibilitat. La tecnologia per nosaltres és clau tant en el món de la producció com en el món del comerç. I això s'ha de fer entendre amb unes famílies, en el nostre cas són unes 180 famílies, i que hi ha pares, hi ha fills, hi ha nets, hi ha, i netes, per suposat. Als nostres consells rectors hi ha dones joves amb una vàlua excel·lent i, per tant, doncs, això també vol dir que hem de tindre en compte la formació, que hem de tenir en compte, doncs, el fet de no moure'ns dels principis cooperatius i amb aquests principis cooperatius arribar a poder competir en el mercat en les mateixes condicions que qualsevol altre tipus d'empresa. Com a cooperativa tenim l'obligació de que un 10% dels nostres resultats sempre hem d'anar en una àrea de promoció i educació cooperativa. Aleshores vam dir, escolta'm, tot això per què no ho utilitzem, creem una fundació i així d'aquesta manera tenim un doble canal, és a dir, no som nosaltres només els que anem a buscar a la gent, sinó que en general la societat a través d'aquestes organitzacions poden també venir-nos a buscar a nosaltres. I ha estat, jo diria que molt humilment, però aquesta trobada, aquestes trobades són un èxit, perquè hi ha un relat a darrere, és a dir, aquell producte té una història. Té una història que la poden explicar els nostres treballadors, treballadores, els socis, les sòcies, i que a més la gent, si ens ve a veure, pugui d'alguna manera o altra ensumar aquest relat, no?